I de l'assassinat no aclarit de 3 joves estudiants israelians de les colònies de Cisjordània ocorreguts el 12 de juny, el govern israelià ha llançat una vegada més una de les seves operacions de càstig sobre la població palestina tancada a la franja de Gaza. Mentre el govern israelià ha iniciat les represàlies, els lemes racistes i atacs contra la població palestina s'ha extès en els mitjans i en els carrers d'Israel, que va arribar a l'assassinat d'un adolescent palestí, cremat viu a Jerusalem per uns israelians ultras el passat 1 de juliol. El dimarts 7 de juliol, Netanyahu va iniciar una operació militar de gran envergadura contra la franja de Gaza, satisfent les exigències del seu ministre d'Exteriors. Els bombardejos han estat constants i estan arrasant dia i nit tot el territori de la franja de Gaza. L'exèrcit ha atacat els barris més poblats, demolint barris sencers, atacant habitatges, hospitals, ambulàncies, una mesquita a l'hora de l'oració, un hospital geriàtric, escoles, centres de refugiats de l'ONU i igualment han destruït el sistema de sanejament i consum d'aigua i tot el sistema elèctric. Dia rere dia han estat assassinats ja més d'un miler de palestins, incloent molts nens i nenes i gent gran. Ja són milers els ferits i centenars de milers els desplaçats. Les massacres de civils es repeteixen cíclicament a Gaza. Recordem amb horror l'operació anomenada Plom Fos, en què van morir més de 1.400 persones, o del Pilar Defensiu, en la que va haver-hi 170 víctimes mortals. A pesar de les evidències, cap dels responsables israelians per aquests crims de guerra i crims contra la humanitat ha estat processat. Condemnem aquests crims terribles contra una població indefensa, així com els atacs racistes de l'exèrcit, policia i colons israelians contra els palestins i palestines de Cisjordània, Jerusalem Est i Israel. La franja de Gaza és una de les zones més densament poblades del món i un bombardeig no pot suposar una altra cosa que el genocidi d'una població innocent. Estan convertint el que era un gran camp de concentració en un camp d'extermini. Una vegada més, l'estat d'Israel està demostrant el seu caràcter d'estat terrorista, amb un dels exèrcits més poderosos del planeta i que actuen amb impunitat i amb el silenci d'una comunitat internacional i uns organismes de drets humans que només alcen la seva veu i actuen en defensa dels seus botxins. És extraordinàriament greu que la comunitat internacional, als Estats Units i als països de la Unió Europea, Espanya i govern català inclòs, permeti al govern israelià aquests comportaments criminals. Com a tots els conflictes del món, la solució vindrà per a via del diàleg i la negociació, com reivindica el poble de Palestina milers de vegades. Israel es nega a acatar les resolucions internacionals i respectar els drets humans més elementals de la població palestina. La construcció del mur de Cisjordània i el bloqueig que aplica Israel a Gaza demostren la falta de voluntat d'Israel d'arribar a la pau i de reconèixer l'estat de Palestina. Per tot això, cridem prou al terrorisme d'estat israelià, prou al genocidi del poble palestí, visca Palestina lliure! I a continuació farem un minut de silenci.